Molta gent es pregunta, què és un pinzell? I un pinzell és, segons diuen els diccionaris, un mànec de fusta, una peça metàl·lica, amb uns quants pèls, i amb allò el pintor expressa la seva i es posa a prova la seva inspiració. Però si volguéssim buscar una denominació més poètica, diríem que el pinzell és un estri que fa de sismògraf i transmet la sensibilitat de l'artista i la plasma en una tela, en un paper, en una fusta. Jo diria que el pinzell és això. I a mi, particularment a mi, m'ha apassionat la feina de fer pinzells perquè ja de petitet sempre m'han interessat els treballs manuals, amb les mans. I què passava? El pare nostre no sabia fer pinzells, però en canvi sabia fer pinzells. Però jo vaig veure ja de petitet que allò per mi seria fàcil d'aprendre, perquè en contrapartida, a l'escola sempre era una persona distreta, no estava mai atent en els llibres, i vaig pensar que aquest seria un camí. Efectivament, em vaig posar a fer pinzells i vaig veure fàcilment que me n'en sortiria d'allò. I gràcies a aquesta predisposició, vaig saber fer-ne i vaig passar a poder tenir l'opció fantàstica de poder ensenyar, de poder transmetre les meves aptituds a altra gent. I d'aquesta manera la meva feina ha estat sempre en el lloc d'ensenyar a la gent a fer anar les mans. I això ha estat per mi també una passió, i tanta passió que encara em dura ara. A més de que també he tingut la concepció de la mecànica i he sabut també transmetre el del pare en fer eines, fer determinats... més aviat eines que en la nostra indústria no es poden trobar en un shopping center, sinó que no hi ha lloc on pots comprar aquestes eines i se les ha de fer un amb la seva imaginació. I això és portat a casa.